Txernòbil, una història natural, un enigma radioecològic. El 26 d'abril del 1986, a la 1:23 de la matinada, el reactor 4 de la central Lenin de Txernòbil, a Ucraïna, va escapar de tot control. Dues explosions i un incendi que va durar 10 dies van alliberar a l'entorn milers de milions de partícules radioactives i van contaminar vastos territoris de molts països. De seguida es va crear al voltant de la central una zona d'exclusió d'uns 30 quilòmetres de radi, prohibida a tota vida humana. L'endemà, els 135.000 residents que vivien a l'interior d'aquella zona van ser evacuats. No hi van tornar mai més. En aquesta zona vetada a partir d'aleshores a la vida humana, la fauna i la flora salvatges van quedar abandonades. Què se n'ha fet en tots aquests anys? Aquesta és la història silenciosa i lenta del món animal i del món vegetal sotmesos a l'acció de la radioactivitat i explicada per aquells que l'observen i l'estudien des del funest accident del 1986, els científics. L'impacte d'aquells milers de milions d'àtoms radioactius, els radionúclids, en el medi ambient, significava per cada organisme viu, animal o vegetal un combat que es desenvoluparia a escala microscòpica, completament invisible i al nivell més íntim de les cèl·lules, a les molècules i, més concretament, als cromosomes. Sempre n'hi ha hagut de radioactivitat a la Terra i sempre ha format part del medi ambient. La natura ha après a gestionar-la i ha desenvolupat mecanismes de reparació per corregir els efectes de les radiacions. Però, quan hi va haver l'accident de Txernòbil, la natura no estava en absolut preparada per fer front a un augment tan sobtat de la radioactivitat. Així que els humans se'n van anar, va arribar la calma total. Ningú no s'aventurava en aquesta terra sinistra, en aquesta gran ciutat fantasma de Pripyat, en aquests pobles horribles on es va enviar l'exèrcit a destruir-ho tot per dissuadir de qualsevol desig de tornar-hi. Però aquesta calma seria pertorbada ben aviat per les curioses anades i vingudes d'un nou tipus de població absolutament sorprenent, els científics. Proveïts de passis degudament segellats, se'ls va permetre creuar aquesta barrera sempre fortament custodiada, porta oficial d'entrada a la zona prohibida, i bellugar-se lliurement per aquesta vasta terra de ningú. En particular per les zones considerades molt perilloses a causa dels nivells de radioactivitat milers de vegades superiors als normals. Em dic Sergei Gashak, soc ucraïnès. Vaig néixer a Ucraïna, a la ciutat de Zaporizhia. El 1986, Sergei Gashak va ser un dels 800.000 liquidadors reclutats per netejar la zona prohibida. Quan el van rellevar per irradiació excessiva, es va prometre tornar-hi, aquesta vegada com a investigador. De tots els científics, Sergei Gashak és, sens dubte, el que ha participat en més estudis a l'interior de Txernòbil. Em vaig fer zoòleg i he recorregut tota la zona amb una càmera i uns binocles, a peu, amb cotxe i amb barca. Fa més de 20 anys que conec la regió. Se'm va fer molt familiar i m'hi vaig aficionar. Una contaminació tan elevada en un ecosistema tan enorme no s'havia donat mai.
En aquest laboratori a l'aire lliure, els científics descobririen fenòmens del tot extraordinaris. El més sorprenent és que no semblava que tinguessin por d'enfrontar-se a la radioactivitat. Aquesta àrea es troba a 2 quilòmetres de la central nuclear. Aquí, la radioactivitat és 1000 vegades superior a la normal. Hi ha alguna cosa. És un ratolí de bosc mascle. Viu aquí, en una zona molt radioactiva. Segurament deu estar molt contaminat, però es troba en un estat sorprenent. És molt àgil i molt fort, el sento als dits. Està disposat a lluitar per la seva vida. Es defensa i mossega aquest animal ferotge que l'ataca, l'home. Més de 2 dècades després del desastre, sembla que la natura, sorprenentment, s'ha refet del tot a Txernòbil. La zona prohibida alberga moltes espècies d'animals salvatges, incloses algunes que n'eren completament absents abans de l'accident. S'hi han instal·lat diversos ossos. És molt comú veure-hi porcs senglars, ants, cérvols o cabirols. Els ocells nien fins i tot el sarcòfag de formigó que cobreix el reactor mort, amb nivells de radioactivitat 1 milió de vegades superior a la normal. Curiosament, però, com el ratolí atrapat per Sergei Gashak, sembla que tots aquests animals gaudeixen d'una salut esplèndida. És possible que la zona d'exclusió de Txernòbil s'hagi convertit en un paradís per la fauna? I què els ha passat a les plantes? La vegetació és exuberant. Creixen arbres fins i tot dins dels blocs de pisos de la ciutat abandonada de Pripyat. A poc, però a un ritme sostingut, les restes d'allò que va ser ciutat modèlica soviètica són engolides per la selva. Cada poble s'ha convertit en una veritable jungla. Com en els animals, les radiacions sembla que no han fet cap efecte sobre la vegetació. Se'n riu la natura de les radiacions? L'anàlisi dels ratolins capturats per Sergei Gashak és encara més intrigant. Aquests petits rosegadors són de gran ajuda, ja que es deixen capturar fàcilment i sobretot també pel fet que ja han superat la 40a generació des de l'accident, mentre que els humans només són a la primera. Aquests animals, per tant, poden proporcionar informació valuosa sobre els efectes a llarg termini de la radiació. Es tracta d'un ratolí jove, sexualment actiu. Està sa i és molt vivaç. No té cap alteració visible que es pugui imputar a la radiació, però ha de ser altament radioactiu perquè era al bosc vermell. Ara en mesurarem el nivell de radioactivitat. Sergei Gashak ha aconseguit instal·lar a la seva caravana laboratori un gammàmetre. Aquest aparell li permet mesurar amb precisió la quantitat de radioactivitat emesa pel cos dels ratolins i determinar, per tant, si són o no ratolins normals. Aquest pic és característic. Aquest ratolí és altament radioactiu segons el nostre paràmetre de control. Això vol dir que hi ha una gran quantitat de cesi 137 al seu cos. És lògic, perquè els animals mengen tota mena de plantes, insectes i bolets del bosc. Absorbeixen, per tant, grans quantitats d'àtoms radioactius, els radionúclids. El que és increïble és veure que, malgrat tot, aquests animals sobreviuen i es reprodueixen. I, curiosament, tenen un aspecte normal i sa. De tota manera, m'hauria estranyat molt que haguessin capturat un animal no contaminat. Com és possible que un animal tan radioactiu no mostri cap alteració visible i pugui viure en un entorn com aquest? Per entendre com ha arribat la natura a aquesta situació tan paradoxal, ens remuntem al moment de l'accident, concretament a l'explosió del reactor número 4 a la 1:23 del 26 d'abril del 1986. Súmmum de la mala sort. El reactor acabava de ser recarregat de combustible. Contenia 200 tones d'òxid d'urani.
Hi va haver una explosió, no una explosió nuclear, una explosió tèrmica. La llosa de formigó es va aixecar i tot el combustible es va dispersar pel medi ambient i després aquestes partícules van caure a terra com boles de petanca. Denis Stamos i el seu equip de l'Institut Francès de Protecció Radiològica i Seguretat Nuclear treballen per determinar quins són els efectes d'aquestes partícules radioactives sobre el territori. Si només hi hagués hagut l'explosió, aquest accident no hauria estat tan catastròfic. La radioactivitat s'hauria contingut dins del radi de 30 quilòmetres, ja que totes aquestes partícules, molt pesants, haurien tornat a caure al voltant del reactor. Malauradament, però, es va produir un incendi i va durar 10 dies. En el moment de l'incendi, la temperatura del nucli del reactor va pujar molt. Val a dir que aquest combustible contenia ja tots els elements radioactius produïts per fissió que es generen en una planta nuclear. Els més pesants van caure de seguida al voltant de la central, però els més lleugers, els més volàtils, es van escampar força lluny. Es va formar així una columna radioactiva que va emprendre un viatge molt llarg. S'havia creat el famós núvol de Txernòbil, que feia cas omís de les fronteres traçades pels homes. Vet aquí el recorregut que va fer del 26 d'abril al 9 de maig del 1986, científicament reconstruït a partir de milers de dades. En 10 dies, milers de milions de partícules radioactives es van escampar al medi ambient a mercè del vent, 30.000 vegades les emissions de totes les centrals nuclears del món en un any. Encara avui dia, el 3% de la radiació que rebem a diari procedeix del núvol de Txernòbil. A més, la meteorologia també hi va intervenir. Va canviar la direcció del vent i la columna de contaminació va girar. I després encara va ploure. Allà on va ploure, la pluja va precipitar els elements radioactius i per això hi ha les clapes de contaminació. Als llocs on no va ploure no hi va haver precipitacions i per tant no es van contaminar. D'aquí ve aquesta dispersió de la radioactivitat en taques de lleopard i la dificultat per tractar aquesta àrea perquè la contaminació és totalment aleatòria. Milers de mesures han permès obtenir un mapa de la contaminació i redibuixar els límits de la zona prohibida. Les restes de l'explosió i la pluja de cendres mostren variacions molt grans del nivell de radioactivitat, gairebé a l'atzar. Es va instal·lar una nova tanca, però que deixava fora moltes regions altament contaminades, algunes de les quals no van ser mai evacuades. Sota el sol primaveral del 1986, quan tots aquests milers de milions d'àtoms, els uns més radioactius que els altres, es van escampar al medi natural, va començar una batalla de grans proporcions. Els científics la van anomenar la fase aguda. Els organismes vius, plantes o animals que van tenir la desgràcia de rebre aquesta capa de cendra van haver d'afrontar una radioactivitat enorme en contacte directe amb les seves cèl·lules. Aquests organismes van ser sotmesos a l'acció terrible de la radioactivitat. Els nuclis dels àtoms radioactius són molt inestables, es desintegren i provoquen l'expulsió de fotons. Aquests fotons són energia pura que viatja a la velocitat de la llum. Travessen la matèria. N'hi ha milions. Aquesta radiació és totalment invisible. És la radiació gamma. Aquests fotons, en entrar en contacte amb la matèria, provocaran col·lisions a l'atzar de la seva trajectòria. Esberlaran les molècules. Trossos de molècules que els científics anomenen radicals lliures s'escamparan a la deriva. Aquests radicals lliures són altament tòxics i destruiran al seu torn altres molècules. En dosis molt altes, aquests milers de trencaments en cascada provoquen la destrucció de les cèl·lules i, per tant, dels teixits. Els organismes vius no estaven preparats per aquest tipus d'atac en dosis tan altes.
Durant els dies i mesos posteriors a la catàstrofe, els cadàvers d'animals, d'insectes, de flors, d'herbes i d'arbres es compten per desenes de milions a la zona prohibida. Milers de milions, sens dubte, comptant els microorganismes i els bacteris. Milers de pins dels voltants de la central es van enrogir en poques setmanes i van morir. Els científics van batejar llavors aquest bosc sinistre, el bosc vermell. Al voltant de l'àrea afectada es van declarar més de 400 naixements anormals d'animals domèstics durant els mesos i anys posteriors a la catàstrofe. Però a causa de la pluja radioactiva en taques de lleopard, hi havia àrees gairebé lliures de contaminació al costat d'altres, on la fauna havia desaparegut completament exterminada per la violència de les dosis de radioactivitat. A diferència de les bombes nuclears, que són com un flaix i irradien molt breument, aquí els radionúclids precipitats a l'atzar continuen irradiant discretament fins que no es desintegren del tot i es converteixen en àtoms estables. Els elements radioactius es caracteritzen generalment pel seu període o semivida. Aquest període de semidesintegració és el temps al cap del qual l'element radioactiu ha perdut la meitat de la seva radioactivitat. Això vol dir que al cap de 10 períodes l'element es considera no radioactiu. Alguns d'aquests elements radioactius tenen una semivida molt curta, de segons, de dies. Això vol dir que ara mateix han deixat de ser radioactius, ja no són contaminants. Però altres elements com el plutoni, l'americi o l'urani tenen períodes de desintegració molt més llargs, de centenars de milers d'anys. Actualment, després de més de 2 dècades, menys del 3% dels àtoms radioactius resten encara a la zona d'exclusió de Txernòbil. Però els que queden s'hi estaran durant molt de temps i el seu comportament a la natura és un enigma pels científics. La zona de Txernòbil ha entrat en una nova fase, la que els científics anomenen fase de radioactivitat crònica però en dosis baixes. Aquestes dosis no són ni de bon tros semblants a les dels primers anys després de l'accident. Amb tot, encara són milers de vegades superiors a la normal. Estació rere estació, any rere any, impulsats per la descomposició natural de la vegetació, els radionúclids residuals s'anirien enfonsant lentament a terra i entrant en contacte amb les arrels de les plantes. Els organismes vius, plantes o animals, absorbirien aquests àtoms radioactius, bé per inhalació o bé a través de l'aliment. Haurien de lluitar contra un enemic intern, quedarien irradiats per dins i es tornarien ells mateixos radioactius. Tota la cadena alimentària de la zona prohibida en seria víctima. Aquest hort està situat en ple centre de la ciutat de Txernòbil, a 18 quilòmetres de la central, i va quedar contaminat pel desastre. Heus aquí la casa de Leonid Bogdan. Hi viu sol. Va tornar a viure a Txernòbil després de divorciar-se. És una excepció i està en situació il·legal, ja que les 2.000 persones que treballen a la zona prohibida per fer-ne la gestió s'allotgen en dormitoris i mengen en un menjador comunitari on tots els aliments es porten de fora. Està terminantment prohibit conrear la terra a la zona d'exclusió. I és comprensible. Així doncs, aquest home és boig? En realitat, no ben bé. Leonid fa una feina molt especial a la zona. És el director del Laboratori de Mesura de Radioactivitat des de fa 20 anys. Per tant, sap el que fa.
Ja és hora de menjar-se les cireres. Si no, se n'encarregaran els ocells i les abelles. De fet, hi ha algunes que s'estan començant a podrir. No deixarem pas que se les cruspeixin els ocells. L'any passat se m'ho van menjar tot en 2 dies. El cirerer és molt especial. Absorbeix, evidentment, el cesi i l'estronci. Però a la polpa del fruit només n'hi ha traces ínfimes. Per contra, on n'hi ha molt és el pinyol. Es pot menjar la fruita, però sobretot cal escopir el pinyol. Cada matí, Leonid travessa el centre de la ciutat per anar al seu laboratori instal·lat en una antiga guarderia. Aquí s'han passat pel sedàs milers de plantes de la zona i a poc els científics han anat esbrinant el complex comportament del cesi 137 i de l'estronci 90. Han descobert que aquests 2 àtoms radioactius s'insereixen en els teixits vius d'una manera absolutament sorprenent. Actuen com paranys. Hola, bon dia. Bon dia. Què comprovarem avui? Fulles de bedoll. Aquestes mostres procedeixen del bosc vermell. Només cal pesar-les i ja està. A partir d'uns quants grams de matèria vegetal, el Leonid mesura la radiació emesa pel cesi i l'estronci radioactius continguda en aquestes fulles. Cadascun té una freqüència i una potència específiques. El bedoll absorbeix grans quantitats de cesi i d'estronci per una senzilla raó. Aquest arbre té una gran necessitat de potassi i de calci. Ara, l'estronci s'assembla al calci i el cesi al potassi. En aquestes fulles el calci és substituït per l'estronci i el potassi pel cesi. Atès que al bosc vermell hi ha quantitats de cesi i d'estronci enormes, els bedolls n'absorbeixen contínuament. Aquest combat de la natura contra els invasors està molt desvirtuat. Els organismes vius no tenen cap manera de distingir-los del potassi i del calci. No s'hi han trobat mai, des de l'origen del món, perquè són una pura invenció de l'home modern i els seus residus. Totes les plantes necessiten calci i potassi, però en quantitats molt variables. Cada planta en té unes necessitats molt específiques. Això explica que les plantes absorbeixin d'una manera molt diferent l'estronci i el cesi. Jo consumeixo els productes del meu hort. Des que vaig començar a treballar al laboratori, he analitzat un per un tots els productes que conreu. La grella, la patata, la col, els raves, les cebes, els tomàquets i els cogombres. He arribat a conclusions molt concretes. Això em va fer desistir de conrear certs fruits i hortalisses, com el raïm, la grella i la grosella negra. Как щавель, как черная смородина. Leonid pot menjar, doncs, tranquil·lament els productes del seu hort, acuradament revisats i seleccionats. És ben diferent la situació de la fauna salvatge de la zona prohibida, que ingereix alegrement cada dia milers d'àtoms de cesi i d'estronci. Quines són les conseqüències pels organismes vius? Tenen mitjans per defensar-se'n? Carl Magnus Larsson, de l'Agència Sueca de Protecció Radiològica, coneix bé el tema perquè ha coordinat les recerques de més de 30 laboratoris europeus sobre aquestes qüestions. La radiació causa danys o trencaments en l'ADN. Això es pot produir o bé directament per la radiació o bé per l'aparició de radicals lliures. Però la natura ha desenvolupat mecanismes de reparació que s'encarregaran d'aquests danys a l'ADN.
Un dels sistemes de reparació principals es basa en el fet que els cromosomes estan constituïts per dues fibres gairebé idèntiques, entrellaçades en doble hèlix. Una servirà de model a la que està malmesa. Una maquinària molecular s'encarrega de reemplaçar els elements que falten comparant totes dues fibres, un gen darrere l'altre. Així que troba a faltar un tros de cromosoma, el substitueix. Però aquestes reparacions poden no ser perfectes. Poden subsistir-hi errors. Es tracta de mutacions. Llavors, la cèl·lula pot morir o bé continuar multiplicant-se. En aquest cas, les mutacions seguiran existint. Un dels animals més exposats a la radioactivitat són els ratolins que viuen al bosc vermell. Vivint arran de terra, reben una forta radiació externa procedent de la terra i la vegetació que s'afegeix a la radioactivitat interna derivada de la dieta, i això els crivella constantment. Des del 1994, Robert Baker de la Universitat Texas Tech dels Estats Units es dedica a estudiar els ratolins de Txernòbil. Actualment, el seu laboratori disposa d'una col·lecció de milers d'espècimens animals procedent de la zona restringida, curosament conservats i que posa a disposició dels científics d'arreu del món. D'aleshores ençà, ha mantingut una llarga col·laboració científica amb Sergei Gashak. Atès l'entorn radioactiu en què els ratolins passen tota la seva existència, la primera missió sembla evident. Vam pensar que tot allò provocaria mutacions. Per tant, era lògic investigar-les. L'angoixa més gran dels éssers humans quan pensen en Txernòbil és la de desenvolupar algun càncer. Però més gran encara és la por de tenir fills anormals. D'aquí que vulguem saber si el càncer es pot produir a causa de l'aparició de mutacions. Tot això ens va decidir a començar a investigar-les. La primera tasca consisteix a capturar un gran nombre de ratolins a fi que els resultats siguin estadísticament vàlids. Els ratolins tenen dos grans avantatges. Són més fàcils de capturar que els grans mamífers i la seva biologia és molt pròxima a la dels éssers humans. La continuació d'aquest estudi es du a terme a Slabutich, el Laboratori de Radioecologia de Sergei Gashak, creat el 1999 per estudiar els efectes de la radiació sobre el medi ambient. Per la seqüenciació de l'ADN n'hi ha prou amb un trosset d'ungla de cada ratolí. Aquestes mostres es col·loquen tot seguit en una cambra d'escalfament i s'envien a Texas, al laboratori de Robert Baker. Aquí, a la Universitat Texas Tech de Lubbock, els gens dels cromosomes dels ratolins de Txernòbil seran desxifrats un per un. Per sorpresa seva, Robert Baker no constata més que un grau de mutació molt baix i identifica, en canvi, un nombre sorprenent d'espècies de ratolí diferents, però molt pròximes genèticament. Continuant la seva investigació, l'equip de científics descobriria l'explicació d'aquest misteri. Durant el període de màxima radioactivitat, just després de l'accident, va desaparèixer completament la fauna d'àrees immenses, cosa que va deixar espais buits de tota vida animal. Quan el medi ambient es va estabilitzar i la radiació es va reduir a nivells no letals, hi van venir a viure uns altres animals, en aquest hàbitat que per ells era normal.
I si hi ha cada cop més naixements i totes les espècies sobreviuen, és lògic que els animals recuperin aquests espais, tot i passant tot el seu cicle vital sota la radiació. Produeixen esperma i òvuls, embrions, es reprodueixen. Tot es viu sota l'acció de la radiació i val a dir que tot sembla anar prou bé. Espècies de ratolins genèticament molt similars als exterminats en l'accident que vivien als voltants van venir a colonitzar els espais que la radiació va deixar buits de fauna i es van barrejar i escampar per la zona restringida de Txernòbil. Aquesta situació es pot haver repetit pel que fa a moltes altres espècies animals. És possible que animals vinguts de fora relativament poc exposats a la radioactivitat anessin repoblant a poc les àrees sense fauna i aportessin les seves variacions genètiques naturals. Curiosament, no s'hi aprecia cap patologia externa, però i els seus òrgans interns? Han quedat indemnes? Els estudis de laboratori revelarien les formidables estratègies de defensa d'aquests petits animals contra la radiació. Les anomalies, les aberracions, les patologies són evidents. S'observa el mateix en altres teixits com la tiroide. No hi ha dubte, per descomptat, que els organismes d'aquests animals que viuen en condicions d'alta radioactivitat pateixen estrès i que tots els seus sistemes biològics que compensen aquests danys han de treballar al màxim. Però és clar que cada ésser viu posseeix mecanismes de defensa suficients per compensar aquestes deficiències i per poder sobreviure en aquestes condicions. Com avaluar l'estat de salut de tota aquesta fauna sotmesa a la radioactivitat? Els ratolins es mouen poc del lloc durant la seva vida i fan de bon estudiar. Però com es pot fer amb els grans mamífers que recorren grans distàncies? Són aquí, és evident, però no sabem quants n'hi ha perquè no se'n fa el cens per manca de mitjans econòmics i semblen sans. Però, com en qualsevol altra zona salvatge del planeta, els més dèbils no es veuen, ja que són devorats pels seus predadors. Si bé els efectes de la radioactivitat en els grans mamífers continuen sent un misteri, hi ha 2 científics que es dediquen a estudiar els ocells de Txernòbil des de fa 18 anys i han acumulat milers de dades. Els ocells resisteixen al cesi i a l'estronci com els ratolins? Des del 1991, Anders Moller, investigador del CNRS de París, i Tim Mousseau, de la Universitat de Carolina del Sud, als Estats Units, recompten cada any els ocells de Txernòbil seguint mètodes ornitològics estrictes. En particular, es van proposar esbrinar si hi havia diferències entre les zones altament contaminades, com el bosc vermell, i les zones molt poc contaminades. Diferències que podrien establir una relació directa entre la presència o absència d'ocells i el nivell de radioactivitat. Vam constatar una disminució enorme, tant en el nombre d'individus com en el nombre d'espècies diferents en les zones més contaminades. Hem trobat aquesta mateixa situació a tot arreu on hem anat. A les seves àrees d'estudi, Anders i Tim van censar 1.570 individus distribuïts en 50 espècies. Però a les zones molt contaminades, la riquesa d'espècies s'havia reduït a la meitat i el nombre d'aus per espècie havia disminuït de 2/3. A les ruïnes d'antics kolkhozs de Txernòbil, símbols de l'agricultura soviètica, Anders Moller i Tim Mousseau han fet els seus descobriments més importants sobre els efectes de dosis baixes de radioactivitat, tot i tractant-se d'un lloc lleugerament contaminat. Coses mai vistes per aquests investigadors, que han capturat i estudiat tanmateix més de 15.000 orenetes arreu del món.
El nombre d'anormalitats és realment sorprenent. Pel que fa a les orenetes que estudiem, hem observat tumors a les potes, tumors al coll, als ulls... Aquí hi ha alguna cosa estranya. Avui mateix hem descobert un ou anormal, un 25% més petit del normal. Això no s'havia observat mai. I si hi afegim les anomalies que hem identificat en els últims anys, sumen un total de 14 o 15, 10 de les quals no havien estat mai observades en cap altre lloc del món. Un dels senyals més clars dels efectes de la radiació en aquesta zona és la presència de petites taques blanques a les plomes que demostren una manca de coloració. Es tracta d'albinisme parcial. És un fenomen molt rar a la natura. Els únics llocs on es pot observar albinisme parcial és a les grans ciutats com París o Moscou i s'associa a uns nivells de contaminació relativament alts. Aquí hem vist diversos tipus d'anormalitats morfològiques a les plomes. Una d'aquestes anomalies és una asimetria entre la longitud de les plomes d'una ala i de l'altra. Evidentment, per unes aus que passen molt de temps volant, és un desavantatge important tenir les ales o les plomes de la cua de mides diferents. Això redueix l'aerodinàmica. Anders Moller i Tim Mousseau han observat un envelliment prematur de les orenetes i una supervivència d'un any a l'altre de només el 30%, mentre que l'expectativa de vida normal és de 14 mesos. Però el més greu ho han descobert en les mostres d'esperma. He observat més d'un 50% d'espermatozoides amb una morfologia anormal. Això és clarament negatiu pels ocells, perquè aquest tipus d'esperma acostuma a ser infèrtil. La majoria d'aus que hem vist establir-se a la zona, i especialment les orenetes, hi han immigrat, de fet. És a dir, que no han nascut aquí. Això, combinat amb una taxa de supervivència realment baixa en molts llocs, ens ha portat a pensar que potser aquesta població d'aus es manté només gràcies a l'arribada constant d'individus nous. Les orenetes, delmades per la radiació, van deixar així espai lliure als nouvinguts, que al seu torn hi vindrien a morir. És possible que Txernòbil, convertit malgrat els homes en un dels refugis d'animals més grans d'Europa, sigui un parany, un enorme vòrtex de diversitat biològica on venen a morir els ocells procedents d'altres indrets? El 2007, Anders Moller i Tim Mousseau, després de centenars de mostratges i d'anàlisis, van descobrir, finalment, la raó probable d'aquesta deficiència en les orenetes. Una raó que podria estar relacionada amb el fet que les orenetes no resideixen aquí tot l'any. De fet, durant el seu gran esforç migratori des de l'Àfrica, les orenetes consumeixen gran part de les seves reserves d'antioxidants. Ara bé, aquestes molècules tenen un paper molt important en la lluita contra la radiació. Quan la radiació secciona les molècules i genera així radicals lliures altament tòxics, els antioxidants els destrueixen. Als llocs més contaminats, la quantitat d'antioxidants en les orenetes és molt més baixa que als llocs menys contaminats. Això ens porta a pensar que potser aquestes molècules han servit per lluitar contra les radiacions ionitzants que se sap que generen radicals lliures que danyen l'ADN i causen mutacions. Per nosaltres, aquest descobriment, que estableix una relació de causalitat entre la radiació i els nivells d'antioxidants, és apassionant. Quan arriben a les zones altament contaminades de Txernòbil, els antioxidants que els queden
els consumeixen ràpidament per lluitar contra l'allau de radicals lliures. Un cop esgotades les reserves, els radicals lliures destrueixen els teixits vius. Els efectes no triguen gaire a ser visibles i deleteris. Quin és, però, el mecanisme que fa que els ratolins no mostrin cap alteració semblant? No va ser fins al 2008, després de 14 anys d'intensa investigació, que es va superar una nova etapa en la comprensió de la resistència extraordinària dels ratolins. L'equip de Robert Baker endegava un nou experiment dirigit per Brenda Rogers que descobriria l'estratègia defensiva absolutament inesperada dels ratolins. Al començament dels nostres experiments a la zona d'exclusió, esperàvem observar-hi mutacions i fins i tot deformitats. No en vam veure cap en absolut. Ens trobàvem davant d'un misteri. Com és que aquí els organismes vius sembla que no pateixin cap conseqüència de la radiació? Llavors vam començar a investigar què podia explicar una cosa així. I, sobretot, com podia ser que la fauna proliferés? Ens vam plantejar la possibilitat que la radiació causés una adaptació beneficiosa en els organismes. L'equip de Brenda Rogers col·loca ratolins blancs de laboratori al bosc vermell durant 45 dies, absolutament gens habituats a la radiació. Així mateix, se n'instal·larà un altre grup en una àrea no contaminada per poder-los comparar. Cada dia, els ratolins rebran una dosi de raigs gamma prop de 1000 vegades superior a la normal, considerada, malgrat tot, pels científics, una dosi baixa. Fi de la primera part de l'experiment. Al cap de 45 dies, els ratolins tornen eslabútics. Brenda Rogers irradia tot seguit els ratolins de tots dos grups de manera molt violenta. Els administra una radiació d'1 grai i mig, una dosi que provoca innombrables trencaments de molècules i concretament de cromosomes. Però aquesta vegada en només fraccions de segon. Els ratolins que ja han rebut una dosi baixa de radiació al bosc vermell resistiran millor una radiació tan violenta? Volíem veure si l'exposició prèvia a dosis baixes provocaria menys trencaments d'ADN que en els organismes que no n'havien rebut. I sabem que 1 grai i mig és una dosi suficient per causar trencaments en l'ADN. Brenda Rogers deixa passar 24 hores. Durant aquestes 24 hores es decidirà tot. L'organisme dels ratolins lluita abrivadament contra els nombrosos trencaments de molècules provocats per les radiacions. El resultat va ser molt interessant perquè en els animals que no havien rebut la dosi baixa vam observar el trencament de cromosomes, tal com esperàvem. Per contra, en els animals que havien rebut la dosi baixa abans de la dosi forta, d'1,5 grais, vam descobrir una quantitat molt menor de trencaments d'ADN. Això ens va portar a fer-nos una pregunta. Això és beneficiós per l'organisme? Estem davant d'un efecte d'hormesi? L'hormesi és un efecte positiu i, per tant, beneficiós de les dosis baixes. Brenda Rogers prova llavors de determinar si la dosi de radiació baixa rebuda al bosc vermell no estimula certs gens implicats en la protecció contra la radiació. No vam constatar d'entrada un augment en l'activitat dels gens de reparació de l'ADN com esperàvem. Però, en canvi, vam descobrir un canvi en la regulació dels gens responsables de l'eliminació dels radicals lliures. Els radicals lliures procedents de les molècules cegades per les fortes radiacions gamma s'eliminen de manera molt més eficient. I, sobretot, desapareixen ràpidament abans de tenir temps de destruir els cromosomes.
És possible que aquests mecanismes inaudits observats en els ratolins existeixin en altres animals, fet que explicaria la seva extraordinària bona salut? O per contra, hi ha altres espècies que es debiliten com les orenetes i desapareixen discretament del paisatge? Mentre a Txernòbil continua havent-hi molts interrogants sense resposta, l'estudi dels efectes de la radiació en l'ecosistema es complica encara més per un factor fonamental, la marxa de l'home al 1986. Sergei Gashak és un dels poquíssims científics que s'han dedicat a estudiar-ne les conseqüències. Aquest tipus de situació era molt infreqüent abans de l'accident, simplement perquè en aquestes explotacions forestals només es conservaven els arbres sans. S'eliminaven, per tant, tots els arbres malalts, vells o morts que es poguessin convertir en font de malalties, de tota mena d'infeccions, micosis i malalties parasitàries pels arbres veïns. Però no hem d'oblidar que els arbres malalts o morts són elements normals d'un ecosistema forestal, de la mateixa manera que els arbres sans, i constitueixen, a més, tant llocs per viure-hi com recursos nutritius per tota una fauna específica. Des de l'accident, hi ha molts arbres malalts o morts. Això explica que la biodiversitat al bosc hagi augmentat enormement. Ha afavorit l'aparició, per exemple, de ratpenats, de moltes espècies d'insectes, d'ocells, de mamífers que viuen als arbres vells, als troncs buits. Abans de l'accident, s'escampaven quantitats enormes de productes químics en aquests boscos plantats amb regle i escaire, segons una decisió de Khrushchev en els anys 40. De la mateixa manera, extensions immenses destinades al conreu de cereals eren tractades amb fertilitzants, pesticides i fungicides. Tota aquesta zona estava sotmesa a una intensa contaminació química que es va interrompre de cop al maig del 1986. La fugida de l'home i, per tant, l'absència de la seva activitat ha tingut un impacte molt positiu. Els animals, les plantes, totes aquestes terres i els espais oberts han començat a desenvolupar-se independentment de l'home, d'acord amb les seves pròpies lleis naturals, i la biodiversitat és més rica que quan l'home era per aquí. Ossos, llops, castors, cignes cantaires han reaparegut a la zona prohibida. La multitud de nouvinguts a la zona d'exclusió té una conseqüència molt natural: l'augment de la població de depredadors i especialment de grans carnívors. Ara com ara, podem dir que la quantitat de carnívors i d'herbívors a la zona de Txernòbil ha arribat a l'equilibri natural. I aquesta població està també en perfecte equilibri amb la vegetació de la qual s'alimenten els herbívors. La tríada vegetació, herbívors, carnívors ha assolit l'equilibri característic d'aquesta regió. En aquesta àrea immensa del voltant de Txernòbil, la natura sembla que s'ha tornat a imposar a l'escenari mateix d'una tragèdia que va canviar el destí de centenars de milers d'éssers humans. Però l'adaptació de la natura a aquella situació nova va costar moltes pèrdues en vides, sobretot durant els primers anys posteriors al desastre, sacrificis que serien inacceptables per l'espècie humana. I què passarà a llarg termini? Va ser una gran tragèdia per les persones.
I avui aquí els científics disposen d'un tresor que permet estudiar els efectes de la radiació. Ara per ara, només coneixem una petita part de la història, un percentatge molt petit. Hem après molt, és veritat, però encara hem d'entendre per què veiem el que veiem. Avui dia s'estan engegant grans projectes de construcció de noves centrals nuclears. Per tant, necessitem saber amb precisió quines en poden ser les pitjors conseqüències. L'únic lloc on podem fer-ho és aquí. L'última paradoxa de Txernòbil és també preocupant. La zona d'exclusió està greument amenaçada, d'entrada per la situació política molt incerta d'Ucraïna i la manca de diners, però també per la recent proposta de reobertura de certes parts amb finalitats econòmiques, com ara el tractament i soterrament de residus nuclears procedents de l'exterior. M'agradaria molt que es creés una reserva aquí. Idealment, esclar, amb el nivell més alt de protecció de la natura i que hi hagués equips de recerca, una base científica, una bona seguretat i mesures de protecció de la natura. És el meu somni.